Bé, fem aquesta bicicletada en la Setmana de la Mobilitat i és un acte simbòlic però en contingut. Fa unes setmanes també presentàvem un informe sobre el reivindicar doncs, el transport públic i una té treball perquè la gent pogués anar doncs, a treballar amb uns costos, però també a part de costos també és un tema de sostenibilitat. No? Per tant, una proposta i una altra van encaminades doncs, a que hem de tindre una ciutat i un país molt més sostenible, on hem de tindre doncs, uns transports públics doncs, que pugui evitar doncs, part dels problemes de contaminació que tenim, un foment doncs, major d'altres doncs, vies per comunicar-se, com pot ser bicicleta o altres qüestions, i és avui doncs, també la UGT de Catalunya volem participar fent aquesta acció dintre de la Setmana de la Sostenibilitat. El transport públic que tenim en aquests moments ens surt en alguns casos més barat agafar el cotxe que agafar transport públic per anar a treballar, tant per l'inversió en temps com en costos de diners. Per tant, un sistema públic també ha de ser competitiu des d'un punt de vista també de costos. Per tant, necessitem una xarxa de transport públic, evidentment, molt més potent, molt més sostenible i que, evidentment, doncs, ens serveixi doncs, per arribar a la feina o tornar a casa doncs, amb el mínim temps possible i no tindre que fer doncs, moltes vegades no sé quants canvis de transport públic per arribar a casa, no? Especialment doncs, si vius a l'àrea metropolitana i has d'anar a treballar a Barcelona. I també al mateix temps, doncs, que si diuen que volen fomentar doncs, la bicicleta o altres transports no contaminants, doncs, que ho facin veritablement, no? I no en situacions doncs, com pot estar la situació, per exemple, del bicing a Barcelona.